Més coses. En la crònica cultural, un dels museus amb un fons d'art romànic més grans del món és força desconegut pel gran públic, però fins a finals d'octubre té un atractiu afegit al seu fons permanent. Els parlem del Museu Episcopal de Vic, on s'hi pot veure una exposició temporal amb peces cedides per altres bisbats catalans. Quan el visitant recorre les sales d'un museu d'art religiós, no sempre és capaç d'entendre la funció que tenen o tenien les peces que s'hi exhibeixen. Facies Fidei, l'exposició que es pot veure fins a finals d'octubre al Museu Episcopal de Vic, dona eines per interpretar els objectes que s'hi exposen. Busca dues coses, saber donar raó de les peces que hi ha en el museu, emmarcada en l'any de la fe, i també fent possible que els 7 bisbats de Catalunya portin les seves peces que dialoguen amb les peces del Museu Episcopal de Vic. Aquest diàleg entre les peces cedides temporalment per altres bisbats i les que formen part de l'exposició permanent de Vic és un dels trets més originals de la mostra. Recipients per a olis consagrats, Mare de Déus romàniques, calzes, creus, expressions artístiques de la fe cristiana a la Catalunya medieval, que donen claus per interpretar aspectes de la cultura cristiana com la creació, l'encarnació, la santedat o la vida eterna. L'Episcopal de Vic pot presumir, sense exagerar, de ser un dels millors museus d'art romànic del món. Sovint costa que la gent hi entri, però quan ho fa, surten meravellats dels tresors que exhibeix. Jordi Viader, TV3, Vic. Una de les obres més desconegudes i amb més història d'Antoni Gaudí es podrà visitar a partir d'ara. Es tracta de la Torre Bellesguard, situada als peus del Tibidabo, al districte de Sant Gervasi de Barcelona.